Llavors, qui ho ha decidit? Molt fàcil, el Partit Popular quan governava José María Aznar. El model d'immigració el fa la dreta, i el fa la dreta neoliberal. Durant els anys 90, Catalunya creix d'unes 120.000 persones. Durant la dècada següent del 2000, Catalunya creix d'1,2 milions de persones. Jo sempre que trobo gent d'esquerres i els dic per què va començar l'any 2000, tothom tira pilotes fora, perquè no es vol enfrontar a la realitat, que és que va ser una decisió del Partit Popular. Com es va fer? Es van signar una sèrie de tractats internacionals laborals amb altres països, es va fer una llei d'estrangeria que va crear una figura que no existeix en lloc d'Europa, que és la regularització per arrelament, això que si tu entres de manera il·legal al cap de 2 o 3 anys ja et donem els papers perquè ja ets aquí. Això no passa enlloc, a la resta de països, si tu has entrat de manera il·legal, te'n vas a fora, perquè tu has comès una irregularitat. Per tant, si vols tornar, vés-te'n a fora i torna a demanar. I llavors va reforçar aquesta altra anomalia total, que és poder-te empadronar sense permís de residència. I això ho fa el Partit Popular. Com que ja hi ha gent que ha arribat, fa unes regularitzacions massives. Tots recordem, els que tenim una edat a Barcelona, que Arcadi Oliveres munta aquella campanya Papers per tothom amb les tancades a les esglésies. I què fa José María Aznar davant de la campanya d'Arcadi Oliveres a l'esquerra catalana? Doncs dona papers a tothom. Segurament és l'única batalla que va guanyar Oliveres a la seva vida. I mai no es va preguntar segurament per què l'havia guanyada. Es fan una sèrie de regularitzacions massives, cosa que continua fent Zapatero quan és president. I això per què es fa? Per uns claríssims interessos econòmics. Sobretot, no apujar els sous, al revés, enfonsar els salaris dels treballadors. És una qüestió d'oferta i demanda. Si tu tens pocs treballadors, tu has d'oferir millors sous per fitxar-los. Si tu tens una entrada constant de treballadors, pots enfonsar els salaris perquè sempre tens gent disposada a treballar per aquests salaris més baixos. Això es va fer en part perquè, com que Espanya entra a l'euro, una manera d'empobrir la població és devaluar la moneda, com es va fer el 92-93, perquè llavors, evidentment, el poder de compra baixa, perquè tot allò que és importat necessites molts més diners. Com que això ja no es pot fer, doncs es busca aquesta manera. Perquè, en el fons, es tracta de convertir o confirmar que l'Estat no és industrial, és un estat de construcció, de turisme i de càrnies. I tota la resta s'obre. I a darrere hi ha uns immensos interessos econòmics de les patronals que a Espanya guanyen i no es troben cap mena de posició sindical. Això no és únic a Espanya. Quan hi va haver la crisi de la guerra de Síria i van entrar 1 milió de sirians a Alemanya, la patronal alemanya va dir home, això és una gran oportunitat i per integrar-los hauríem de fer un nou contracte que poguessin treballar per salaris més baixos i així es trobarien feina més fàcilment. Clar, és tota una enorme hipocresia. El model d'immigració és un model, repeteixo, que vol la dreta neoliberal durant el període de la globalització per ensorrar els salaris. Per acabar, des de l'any 94, quan hi ha dades dels últims 30 anys que poso en el llibre, els salaris d'Espanya no han crescut. En aquest mateix període, l'est d'Europa han crescut un 200% i els països de tipus França això han crescut doncs, un 50 o un 60%. A Noruega, els noruecs de la meva edat anaven de vacances a l'estranger amb avió un cop cada 3 o 4 anys i la resta de vacances les feien d'estiu, les feien a Noruega. La generació dels meus alumnes se'n van de vacances a l'estranger potser 2 vegades l'any perquè el nivell de vida ha pujat moltíssim. I en canvi el nivell de vida a Catalunya no només s'ha estancat, sinó que si ho comptéssim tot ha baixat. No vivim millor que fa 25 anys. No tenim millors serveis públics, evidentment que fa 25 anys, tot i que se'ns va vendre que la immigració seria font de prosperitat i de riquesa.